El monestir està situat al municipi d'Aiguamúrcia, a la comarca de l'Alt Camp. Va ser fundat l'any 1158. Anem a observar-lo de més endins. Trobem merlets, els petits pilars de pedra, l'espitllera, les petites obertures verticals als merlets, i la finestra apuntada, la finestra de mig punt i la porta de mig punt. Va ser construïda al segle XII. Té forma de creu llatina, on trobem pilars, columnes i mènsules que aguanten un sostre amb volta de creueria. Els arcs que hi ha són arcs apuntats. Es va construir del segle XIII al segle XIV i és d'estil gòtic. Té planta quadrada, on les parets, pilars, columnes i mènsules aguanten un sostre amb volta de creueria. És una sala a l'aire lliure on els monjos netejaven les mans abans d'anar a menjar. Està comunicada amb el claustre. Si passaves el claustre tot recte, anaves a parar al menjador. Ara, el menjador no hi és. En aquell lloc hi ha una tenda per on s'accedeix al monestir. És del segle XIV i té forma rectangular, on també hi ha arcs. Des del segle XIX, la sala capitular és de planta quadrada, àmplia, amb uns 11 metres de costat, on hi trobem 4 columnes que sostenen 9 voltes de creueria. Cada nit, el monjo escollit llegia un capítol de reglament del monestir. Des del claustre podem pujar al dormitori, una gran sala on trobem arcs apuntats. És una nau amb 46 metres de llargada per 11 metres d'amplada. Era el dormitori comú dels monjos i estava dividit en cel·les individuals. La seva construcció s'inicià durant el segle XIV per allotjar els reis i la seva cort durant la seva estada al monestir.